Bé, doncs seguim parlant d'aquest cap de setmana ple d'activitats. Escoltàvem els regidors de l'Ajuntament d'Olot que ens explicaven el Corpus i l'activitat complementària. La gran activitat complementària serà aquest Nomad Festival. Serà la primera edició, no coneixem els olotins com serà, però per això mateix hem convidat ara en David Nicolàs, el director artístic del festival, perquè ens en doni els detalls. Benvingut, David. Hola, gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bé, dèiem això, sí, sí. No? El Nomad ja teniu recorregut en altres poblacions, però Olot serà el primer. Us presenteu com una gran entrada a això, a l'època estival, perquè ens fem una idea, el festival se celebrarà des del divendres 17 a les 5 de la tarda fins al diumenge 19 al vespre. I abans d'entrar en detall, què es trobarà la gent que hi passegi pel Firal aquells dies? Bàsicament, quina és la proposta general, l'objectiu general del festival? L'objectiu general és que es trobin en un espai on estiguin còmodes. Vull dir, el Nomad és un festival per tota la família, on tothom troba el seu espai, el seu moment per gaudir-lo. Mm-hmm. No? Les quatre potes principals del Nomad són la gastronomia, que portem uns food trucks amb menjar africà, menjar mexicà, portem molta fusió de... Vull dir, intentem portar uns food trucks que tinguin fusió, que tinguin alguna cosa especial a oferir. No? Un buit dels millors, tenim... Detalleu sí, aquí. Sí. Uh-huh. Sí, sí. I després tenim un market que són dissenyadors, que són emprenedors, que són gent amb marca pròpia, artesans de proximitat, que també ofereixen els seus productes i que a més tenen la possibilitat de tenir aquest feedback directe amb el públic. No? Uh-huh. Moltes vegades en l'era d'internet i de venda online poder parlar directament amb el consumidor final també els hi va molt bé. I pel consumidor final és molt xulo, perquè al final el dissenyador t'explica per què ho ha dissenyat així o per què ho ha fet d'aquesta manera. No? Uh-huh. Tenim el petit nòmad tindreu les andròmines, que són uns trastos fets amb materials reciclats que sorprenen molt i s'han convertit en jocs, per la canalla superdivertit, bueno, per la canalla i per la no tan canalla, són molt divertits. Sí, hi ha molts pares que s'hi enganxen, perquè són jocs d'una mica d'habilitat i tal, i ja veureu que són molt divertits. Uh-huh. I després tenim l'escenari. Uh-huh. Tenim un escenari amb molts concerts, amb espectacles familiars, amb contes, vull tenim tot un espai al Nomad en si, on poder seure, prendre una copa, escoltar música, ballar, menjar, comprar... Vull dir, tens moltes oportunitats i coses diferents a fer dintre d'un Nomad. Molt bé, sí. I sempre intentem que totes les sensibilitats estiguin representades, no? Vull dir, amb l'alimentació. Mm-hmm. Si ve algú vegà, trobarà menjar per ell. Si ve algú celíac, trobarà menjar per ell. Vull dir, trobarà opcions per tothom, no? Mm. Els garrotxins tenim bona tradició gastronòmica, per tant, això ho sabran valorar moltíssim. I pel que fa a això, aquesta pota última que ens explicaves, l'escenari, tenim per una banda els concerts. No sé si ens pots detallar, s'havia parlat de Maria Jacobs, també un tribut a Ava que tinguem, la Mireia Vilalta, una mica quins seran els punts i sobretot els punts horaris on els podem anar a veure. Sí. Clar, els concerts així més de festa són sempre al vespre, uh-huh. Val? Crec que estan plantejats a les 10:30 o... Uh-huh. Ja a la nit, a partir de les 10, eh? A les 10. Uh-huh. Com que cada nòmad tanquem hores diferents, ja que estem mitja hora amb un nòmad que em balla. Clar. En principi a les 10 de la nit, el divendres teniu Ava, el dissabte teniu la Maria Jacobs, que us agradarà moltíssim. I el diumenge sí que és més d'hora, que és a uns quarts de vuit, són els Doomlight, que són, bueno, el guitarrista Zolotí, són gent d'aquí de la... Mireia Vilalta també és d'aquí, de les províncies de Girona. Nosaltres sempre intentem portar coses potents i de més, que ens acompanyen a tota la gira, que en aquest cas són Ava i Maria Jacobs, que aquest any ens acompanyen a tot, però sempre intentem també a cada festival tenir un espai pels locals, no? I pels artistes més de quilòmetre zero d'aquella zona. No? Mm. Fins a 10 concerts i després els espectacles familiars, molts d'animació, també acompanyats alguns amb música, d'una banda, Coloraines Band o Disco per Xics, podrien ser els caps de cartell en aquesta secció del festival.
Home, sobretot Colorines Band, clar, Colorines Band són cinc músics amb un pallasso, faran ballar, faran saltar tota la família, són molt divertits, són gent amb un espectacle molt interactiu, molt fresc, i que serà potser el plat fort pels nens, potser serà el plat més fort. Després hi ha els contacontes, que es faran en l'espai infantil, perquè és un escenari més petit, més recollit, més íntim. És una persona explicant contes als nens més petitets, no? Que també tinguin el seu espai. I les manualitats, que tindran també totes unes manualitats per fer, tota la canalla, algunes d'elles dedicades al món de la faràndula i dels gegants. Si com a sorpresa, ja ho veureu, alguns mòbils, algunes coses a fer amb els gegants. Clar, aquí tindreu dos tipus de públics, els passavolants, no? que passegen i es troben aquest ambient del festival, per tant, tindran totes aquestes activitats per poder-les desenvolupar, i després, doncs, gent que voldrà venir expressament a alguna de les opcions que ara esmentaves. On és que poden consultar el programa si és que volen allò preparar-se per venir al festival? En principi, les xarxes socials de Nomad Festival està tot penjat, a la web de Nomad Festival està tot penjat, a la web de l'Ajuntament està tot penjat. Vull dir que realment, evidentment, diu que l'entrada és gratuïta, Nomad no té portes, vull dir que és... Vull dir que s'hi pot anar, passar una estona sense cap mena de problema. No cal reservar entrades, no cal, gràcies a Déu, els aforos del Covid, tot això ha passat. Molt bé. Per tant, accés lliure, sí que, com dèiem, aquest festival nòmada, per definició del seu títol, sí que s'adapta a les poblacions on va arribar. On és que es posarà l'accent olotí? És a dir, com s'adapta la marca de Nomad Festival a Olot aquest cap de setmana? Aquí s'ha adaptat molt al tema de la faràndula, ja des del cartell, que ja hi surt representada, fins i tot a l'hora de fer la programació hem mirat de no contraprogramar la faràndula, evidentment. Clar. I ens consta que la rua passarà també pel Nòmad, quan estiguin en itinerància, vull dir que, evidentment, la faràndula l'hem tingut molt en compte. Per tant, sí, tenim dos moments, dos franges que són puntals, el dissabte a les 6 de la tarda i després el diumenge al migdia a partir de les 12, que aquí el Nòmad serà més tranquil·let, més complementari i després més protagonista, no? Quan no hi sigui... Per això el diumenge fem el concert vermut a la 1. Quan s'hagi pogut acabar, puguis empalmar amb el concert vermut i poder anar a fer, a més, la Mireia Vilalta, que segurament alguns ja la coneixeu perquè és d'aquí de Girona, però és molt bona, us agradarà molt. És una noia que es fa els seus samples, es fa en directe i és molt xulo el que fa. A nivell musical és molt interessant. I després l'adaptació de l'espai, segurament heu tingut ocasió, perquè tu has vingut a Olot, vull dir que ja segurament ja has vist aquest espai firal recentment remodelat, tota l'activitat també gastronòmica que pot ser complementària a la vostra, de les terrasses, com veieu l'espai perquè s'hi adapti tot el màrquet, l'oferta gastronòmica, l'escenari... A la zona de dalt que hi ha més els arbres, diguéssim, hi hem posat més el màrquet, hi haurà més les taules per poder estar tranquil, prenent alguna cosa, dinant o el que sigui. Perquè entenem que a hores de migdia, sobretot, i aquest cap de setmana es presenta que picarà la calor. Sí, ja ho estem veient durant la setmana. I a baix, el que és a la zona, diguéssim, davant de l'escenari, que ja hi ha un escenari que fa com un semicercle, que és un escenari natural, que és on es faran els concerts, allà és on centrem més la zona gastronòmica i la barra, i és on es farà més el tema d'això. Estarà més centralitzat allà els food trucks. Molt bé, doncs, David Nicolás, un plaer parlar amb tu, que ens hagis detallat una mica més aquest festival que s'albira aquest cap de setmana i que reforça tota l'activitat que ja porta el Corpus, el que deies tu, sense restriccions i tot el desplegament en totes les ocasions i en tots els espais. Que hi ha moltes ganes. Doncs amb moltes ganes l'esperem. Moltes gràcies, David, de veritat. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Molt bé, ens acomiadem amb tot aquest repàs i encara no hem acabat perquè avui no ens ha donat temps d'explicar altres activitats complementàries que hi haurà aquest cap de setmana a la capital de la Garrotxa, com el Shopping Meet. Això serà demà, en parlarem demà a la finestra, doncs estiguin pendents a tot el que ve i tinguin les agendes i els calendaris a punts per apuntar. Gràcies i fins demà. Adéu-siau.